Bueno, ha sigut un trial bastant maco, el camp l'han deixat molt bé, hi ha hagut zones de molt nivell, hi ha hagut una zona que han hagut de canviar un pas perquè era massa difícil i no hi ha hagut ningú que l'hagi pogut superar, però bueno, el més, el nivell superbo, eren zones difícils, estic molt content d'haver guanyat, ja que mai havia guanyat el Campionat de Catalunya amb èlit i bueno, és un entreno superbo de cara a la Copa del Món d'aquí 2 setmanes i bueno, superpreparats i supercontents. La prova m'ha anat bé, les zones eren bastant fàcils i les instal·lacions són molt guais, hi ha molta cosa, hi ha pedres, hi ha formigons, hi ha de tot, hi ha travesses i és un lloc molt gran i s'hi està molt bé. A la primera i la segona volta bé, però a l'última volta ja estava molt cansada perquè feia molt de sol i ara mateix estic molt motivada per la Copa del Món. Bueno, primer de tot, el centre aquest és molt guapo, la veritat. Hi ha unes zones espectaculars. I bueno, la competició ha anat bé, hem pogut revalidar el títol per tercer any consecutiu, bueno, aquest any en categoria júnior. I bueno, bé, les zones eren un pèl fàciles, era un trial de no cagar-la i de córrer amb el cap. Sí que és veritat que he fet un error molt tonto, he saltat per sobre una cinta, però bueno, la resta del trial he fet 2 pauets més i bé, he acabat amb 7 peus i he pogut aconseguir la victòria. Doncs m'he sentit bastant bé, la veritat. Estem entrenant fort, les sensacions comencen a ser bones i bueno, crec que ja estem preparats per d'aquí 2 setmanes afrontar la Copa del Món. Bueno, doncs la veritat que la carrera ha sigut molt maca, perquè la veritat que el nivell estava bastant bé, totes les zones es podien treure a zero i la veritat és que estic bastant content com he anat jo durant la carrera. I la veritat és que la gent que està aquí al centre aquest de Ripoll del rendiment té molta sort de tenir aquestes instal·lacions perquè la veritat és que estan molt bé. Doncs primera i segona volta bastant bé, amb força i físicament bé i amb un parell de fallos tontos, però bastant bé. I llavors a la tercera volta ja sí que he començat a notar que estava una mica més cansat. La competició ha estat molt bé, el meu nivell adequat, i l'organització superbé, les zones eren a nivell adequat de cada categoria i les instal·lacions super mega bé. Tot molt xulo, moltes pedres, molta travessa, de tot ja. Bastant bé, el nivell no el tenia però he anat lluitant i al final ha sortit bastant bé la cosa.